I una setmana més estem amb vosaltres per oferir-vos la tertúlia del confinament, una tertúlia especial que contem amb diversos companys que ens expliquen i parlem de la situació actual i d'alguns temes que formen part d'aquesta actualitat. Avui saludem a la Marta Trill. Marta, moltes gràcies per participar a la tertúlia i sobretot el fet de que es puguem tornar a retrobar tu i jo davant dels micròfons que ho vam fer durant molts anys, no? Sí, sí, tant. Moltes gràcies per convidar-me, Jordi. Un plaer. I, com a sempre, s'anem cap a Roma, cap a Itàlia, amb el Joan Perrone. Joan, com estem? Bon dia, bon jorn, estem molt bé. Continuem lluitant, com tots. Sí, lluitant amb una situació difícil. En aquest cas, comencem a parlar amb la Marta. Com vius el confinament? Perquè tu amb els darrers temps o amb els darrers anys has fet una evolució de viure en diversos indrets del món. En aquest cas vas viure molt de temps a Irlanda i després vas fer un viatge, per cert, ja en parlarem, però d'aquest viatge pel cor sud d'Amèrica, no? que vas realitzar i ara tornaves a casa no fa masses mesos. Bé, potser sí, perquè ja teníem aquesta sensació que el temps passa. I bé, i et trobes ara en confinament, estàs a Castellvell del Camp, no? Sí, correcte. Tinc la sort de que els meus pares, com que el meu pare ve de família modesta, diguem-ho així, doncs sempre ha tingut molta passió per la terra i ell té un trosset de terra, una finca a Castellvell del Camp i per sort jo estic aquí a la finca amb la meva parella i llavors el fet de tenir un espai exterior, tot i que el temps no acompanya gaire, però tot i que tenim una mica de terreny, doncs s'agraeix moltíssim perquè pots anar sortint a l'exterior i gaudir una mica no sé, de l'entorn, no? Que si no, si estàs entre quatre parets, crec que ha de ser bastant més dur. La Marta, com sabeu, és periodista i com dèiem, vam convertir temps. M'imagino que alguns d'aquelles persones que et coneixien del teu període també a la Selva del Camp, també ara els farà gràcia si et veuen, que estàs aquí de nou amb nosaltres. Com ho portem, això, del confinament? Ens esperàvem alguna cosa així? Crec que és una situació que tots ens està posant una mica a prova, no? És a dir, ens estem plantejant un repte personal de com enfrontem una situació de desconcert i d'excepcionalitat com és aquesta. Estem en un món global, crec que el fet de que aquest focus es centrés primer a Àsia, no? Et feia veure que això no et podia arribar mai aquí, però avui dia, com que el tema del transport i de la mobilitat és molt fàcil, quan van acostant-se fins aquí jo crec que la gent va començar a ser conscient de la realitat en la que vivim, no? I de que tots ens pot tocar de prop. No és com aquella pel·li Contagio, no? Que van fer fa uns anys als Estats Units, això és real. També una mica en resposta al que deies abans, soc una persona que he viscut a l'estranger, he estat 3 anys i mig vivint a la República d'Irlanda, després he estat 6 mesos viatjant per Sud-amèrica i crec que el que em plantejo molt en el meu cas personal és com es viu aquest conflicte, no? Aquesta situació tant a la República d'Irlanda com als països de Sud-amèrica. Puc avançar que a la República d'Irlanda sí que han anat una mica un pas endavant en comparació a l'estat espanyol i a Catalunya. És a dir, ells van començar un confinament de prevenció el mateix dia que aquí es va començar el confinament, l'11 de març. Aleshores, en aquest sentit, van abans, no? Perquè s'han volgut anar una mica anticipant el que podia passar. El que realment em preocupa, i jo em faig molt la reflexió, és 6 mesos viatjant per Sud-amèrica, jo vaig fer molt couchsurfing, que és estar a cases de gent, no? Per fer una mica d'intercanvi cultural, i em pregunto molt com aquests països que no tenen un sistema sanitari tan ben estructurat, perquè som afortunats en aquest sentit, com ho viuran ells. I realment allà pot ser una catàstrofe. Jo penso que pot arribar a ser una catàstrofe. Doncs bé, Marta, en aquest cas sí que ens hem de preocupar pels sistemes sanitaris que s'han posat en tensió i amb evidència també de la qualitat que puguin tindre o no arreu del món. Joan, com està a hores d'ara a Itàlia? Com ho tenim? Ja que el Joan Perrone, ja ho sabeu, viu a la ciutat de Roma. Els números segueixen sent els que són, o sigui, tot i baixar,
que sembla que hi ha un lleuger millorament, continua morint molta gent i continua infectant-se, agafant el virus moltíssima gent. A part d'això, doncs el país va tirant cap endavant, sempre tancat, sempre confinats, però amb noves mesures econòmiques per part del govern, no sé com dir-t'ho, amb situacions que estan fent que la vida vagi cap endavant. O sigui, preparant la canalla i les escoles i les universitats per al tancament del curs i tot tirant cap endavant, en una certa manera. No sé, amb això no m'has agafat una mica impreparat, perquè he llegit moltíssimes notícies, però tot girant al voltant del mateix, d'anar tirant cap endavant i anar intentant consolidar aquesta situació de confinament i al mateix temps de poder solucionar allò que és la nostra vida quotidiana. Aquí l'estat espanyol, o l'administració de l'estat espanyol, on estem ficats, ens agradi o no, estem parlant d'aquesta data del 26 d'abril. Jo em sospito que potser es tornarà a allargar, que ho fan per calmar els ànims de la gent, perquè realment les xifres són esfereïdores, no? I les xifres de Catalunya, Déu-n'hi-do, les esfereïdores que són en aquests moments. Fem una petita aposta global dels que estem aquí. Això durarà més del que diuen? Penso que hem de tenir en compte, vull dir, estem en un món que l'economia és el motor que fa moure aquestes politges, no? Per dir-ho d'alguna manera, i per sort o per desgràcia estem al sud de Catalunya, en una regió que aquí el turisme és l'injecció econòmica. Penso que hem de ser realistes d'on estem situats i realment 26 d'abril, en alguns sectors possiblement sí, però no en tots. Ja avisen que costarà molt d'arribar a una certa normalitat i penso que l'impacte desgraciadament econòmic que tindrà el coronavirus, el Covid-19 aquí, serà molt més enllà del 26 d'abril. Hem de pensar en el tema dels aforaments, que es limitaran els aforaments, restriccions de mobilitat a nivell europeu, quan el públic que hi ha aquí turístic és molt de països on les condicions climatològiques no són com a la zona del Mediterrani. Crec que això anirà molt més enllà del 26 d'abril. Sí, aquest tema també ens afectaria directament a Itàlia. És un país turístic al 100%, perquè totes les zones d'Itàlia són turístiques, totes hi ha alguna cosa per veure i, per exemple, en el teu cas a Roma, Joan, el turisme és una base essencial de l'economia romana, perquè bé, tot un patrimoni que comporta. Tu que ets una persona que, a més treballes a prop del patrimoni i que per relacions familiars també tens un contacte directe, no? Ja que la Rafaela, la teva dona, treballa justament de guia turístic com a arqueòloga que és. Tot això fa pensar o ens fa un auguri de mala època, no? És molt senzill. No hi ha notícies noves. Ningú sap res. No sabem absolutament res. No hi ha dates previstes, res. Està tot parat. Tant és així que el govern, que per al mes de març havia previst una ajuda d'uns 600 euros per la gent, diguéssim, pels autònoms i focalitzem ara en la gent que es dedica al turisme, per al mes d'abril i per al mes de maig els augmentarà 800 euros, que no són res, en teoria. O sigui, són sempre calés, però comparat amb el moviment econòmic que genera el turisme és poc caler. Però això fa entendre que tot el que nosaltres podíem estar acostumats referent al turisme està completament aturat i no hi ha previsions futures immediates. O sigui, si tenim una mica de sort, parlem que serà ben entrat a l'estiu o la tardor. La sort d'una ciutat com Roma és que el turisme hi és tot l'any, amb alts i baixos, perquè quan no són les vacances de les persones, són les vacances escolars o són les vacances de persones, de ciutadans que venen de l'altre hemisferi i sempre hi ha gent, hi ha turisme. Però ara com ara està tot completament aturat i no hi ha previsió immediata de reobertura d'absolutament res. Si us heu fixat, a internet hi ha un munt de webs que promouen les visites virtuals de museus i jaciments arqueològics.
perquè està tot absolutament tancat, amb la dificultat que ho comporta això. Clar, això ens crea una situació curiosa. Sí que a Itàlia tenia un avantatge. Els italians també són grans consumidors de turisme interior, no? Perquè a Itàlia pots viure a la zona que visquis, però mai la coneixes prou bé. És una do clara. I això segurament activarà el fet que quan la gent pugui sortir al carrer, encara que tothom, o hem de dir que bona part de la gent se'ns castigui l'economia. I això es notarà, aquest temps de confinament vol dir que serà sacrifici, per exemple, de vacances. Això està claríssim. Ja no existiran les vacances. I aquest any serà un any complicat. Però si mirem en general, per exemple, amb tu, Joan, com està la situació del sud d'Itàlia? Perquè he perdut una mica allò que et perds buscant les notícies, perquè patien molt, no?, per la situació del sud d'Itàlia. Mira, jo després de tants anys aquí, a Itàlia, quasi 20 anys, tinc una relació particular amb el país, no? O sigui, d'una banda l'amo profundament i d'una altra moltes vegades no acabo de comprendre'l. I la situació del sud encara, després de tants anys visquent aquí, em continua sorprenent. Per què? Perquè de la mateixa manera que el sud és fantàstic, és preciós, doncs està mancat d'infraestructures sanitàries o està mancat de sensibilitat per a algunes situacions com aquesta, per exemple. O sigui, jo continuo veient vídeos i fotografies de gent passejant, ja no amb l'excusa de sortir a comprar o a portar el gosset a fer una passejada, sinó passejant, gent pel carrer, no? Com si no fos res, o sigui, com si no passés res, fins i tot sense mascareta. I tot això forma part d'aquest tipus de manera de viure, d'aquesta cultura amb la que ells viuen, no tots, per sort, òbviament, vull dir, no cal generalitzar, però hi ha una part de la societat amb la que el sud viu diferent de la resta del país. I sembla lleig dir-ho, però és així. I doncs passa que tot això continua, ells en bona mesura continuen fent la seva vida, no? I continuen funcionant com han funcionat tota la vida. I el sud està ara en una situació en la que el virus està més o menys contingut, no? Han aconseguit parar-ho i tenen una certa estabilitat. Però clar, si tot això es desborda, es patirà molt. Es patirà molt perquè a nivell d'infraestructures no hi ha la mateixa preparació que al centre o al nord del país. Després te diré una altra cosa, si m'ho permets. Estàvem llegint un article ahir nit sobre això precisament que fèiem, que parlàvem del tema de l'escola a través d'internet. Ara mateix el meu fill, en una altra estança de la casa, en una altra habitació, té una videoconferència amb el professor i amb la resta d'alumnes, no? Bueno, doncs precisament sobre això l'Estat està molt preocupat perquè el 40% dels alumnes de les escoles al sud no tenen accés a internet o no tenen un ordinador a casa. Això vol dir que no tots tenen les mateixes condicions ni les mateixes opcions. És veritat que les escoles s'han preparat per donar en préstec, o sigui, en préstec, o sigui, en comodato d'uso, que ara no m'ha bé com es diu en català, deixar un dispositiu perquè el nen o la nena puguin estudiar i a través d'internet. Però, clar, les connexions no són tan ràpides, no tothom està preparat, no tots els pares estan preparats per ajudar els alumnes, els fills. En fi, són unes condicions una mica diferents. I és increïble, però això passa a Itàlia. Això passa a Itàlia. Sí, això passa aquí mateix. Malta, connexions familiars directes, no? Amb el teu company i tot amb Irlanda. Com està la teva família irlandesa, no? Pel dir-ho així. No, a veure, allà, en aquest sentit, són diverses coses, no? La primera, el que dèiem, és que van començar un confinament preventiu l'11 de març, en el que ja tots els treballadors se'ls va proposar, tots els que poden, lògicament, se'ls va proposar de treballar des de casa. Les persones que estan en serveis tipus restauració o potser hostaleria, doncs ja se'ls va oferir una renda, un social, que es diu allà,
que és una prestació econòmica d'uns 800 euros al mes aproximadament. Llavors, clar, des de l'11 de març allà l'únic que hi ha obert són serveis bàsics, no? Doncs alimentació, farmàcies, transport... Clar, això va començar, diguem, en el mateix moment que aquí, a l'estat espanyol o Catalunya, com deia abans, però quan allà pràcticament no s'havien detectat casos i ho feien més que res per prevenció. Llavors, d'altra banda, també cal recordar que la illa Irlanda del Nord i la República d'Irlanda té una població aproximada d'uns 5 milions d'habitants. És una població molt rural i, per tant, no hi ha grans concentracions de persones en ciutats. L'única gran concentració diríem que és Dublín, que té la República d'Irlanda té pràcticament la meitat de la població a Dublín. La resta del país, la població viu com molt disseminada, és una població molt rural i això en aquest sentit està afavorint que no hi hagi un focus de contagis. La setmana passada, que ho parlàvem amb la família del meu company, comentaven que realment els únics casos que s'han detectat importants és a Dublín i llavors al comtat de Wicklow, el que és una comarca que es diu Wicklow, perquè hi ha molta gent que viu a Wicklow i llavors cada dia es trasllada a treballar a Dublín. És com, diguem, la comarca dormitori, que la gent després se'n va a treballar a Dublín. La resta del país pràcticament no detecta casos, però realment té molt de sentit el fet que és una població molt rural. Allà molta gent viu en cases al mig del countryside, que diuen, al mig del camp, i no hi ha contacte. Per tant, si no hi ha contacte, no hi ha contagi. I aquesta és la gran, no sé dir-ho, la gran sort d'Irlanda, que és una població que viu molt disseminada en aquest sentit. Sí que hi ha la reflexió que ens plantejàvem l'altre dia amb el meu company. Doncs a Irlanda no hi ha un sistema sanitari com aquí a l'estat espanyol, gratuït, no? Allà és semiprivat. Tu vas a l'hospital per una emergència i el primer que t'ensenyen quan surts és una factura mínima de 110 euros pel servei que t'han prestat a urgències. Aleshores és, ostres, tot això com se sustentarà, no? Com recolliran fons? Serà gratuït? No serà gratuït? Sí que tenim constància que els tractaments de quimioteràpia són gratuïts perquè es considerem que s'ha de ser gratuït, però tot això, testos, no seran gratuïts, els faran pagar a partir d'ara allà. Llavors entres una mica amb aquest plantejament d'aquesta privatització que aquí a l'estat espanyol i a Catalunya, per sort, no la tenim. Bé, és un gran moment per pensar tots, i en aquest cas incloc Itàlia, Catalunya, l'estat espanyol, i en el cas d'Irlanda també. Clar, és allò, tot això no ho veus quan hi viatges, no? Quan hi vius és quan ho veus. És a dir, per exemple, jo a Itàlia sempre tinc una molt estima. Viatjo o he viatjat les vegades que he pogut bastant a Itàlia, no? I especialment a Roma. I hi ha una qüestió, una és el que veus, no? És tot bonic, és tot preciós, té aquell toc graciós, però clar, quan hi vius et trobes aquest problema, no? I el fet de conèixer en Joan, que m'ha ensenyat moltes coses del que és Itàlia, dius, home, sí, però està bé de vacances, no m'hi fiquis a viure, no? Amb algunes situacions que es viuen en aquests països. Per això la realitat de tots és diferent, és diferent. El que volia fer avui a la tertúlia, que sou persones que us sou molt pel món i que en aquest cas la Malta en els darrers temps has estat tomant pel món, paga la pena també conèixer aquesta impressió que et fa, no? El tema de Llatinoamèrica, sí, a tots ens fa patir. Als Estats Units, a tots ens fa patir, perquè als Estats Units vals el que tens, res més. No, la salut no importa. I clar, són situacions límit que ens han posat en límit a la nostra societat. Ara, en aquests moments, com veieu la gestió sanitària, per exemple, Joan, perquè estàs informat, i la Malta, perquè estem aquí. La gestió sanitària que s'està fent a partir dels polítics del nostre país, en aquest cas a Catalunya, els d'Espanya, ja no cal que en parlem. Jo veig que potser el que hem dit en altres tertúlies en les que he participat, que en el cas d'Itàlia em sembla entendre que els polítics estan fent bastant cas del que diuen els tècnics. I als polítics que els hi toca posar en ordre la situació i posar calés. Posar calés perquè
amb els calés a la taula, el que sigui necessari de producte per la salut arribi a tot arreu, no? En el cas dels respiradors, en el cas de les mascarines, fer les gestions perquè tot això arribi a disposició de tothom. Aquesta és la necessitat. I jo crec que aquí ho estan fent i ho estan fent bastant bé. Ho estan fent bastant bé. Ara, si ho solucionarem, no ho sé. Jo tinc molts dubtes perquè la gent hi col·labora justet, no tot el que hauria de col·laborar. Però crec que si continuem la gran majoria intentant fer bondat, les coses se'n sortiran. Se'n sortirem. Això, millor dit, perquè, perdoneu, però tinc sempre l'italià pel mig. Marta, com ho veus? En aquest cas, i és una conversa que també he tingut amb el meu germà mateix, ell viu al Regne Unit, viu a Londres, no? I ho parlàvem l'altre dia. A mi suposo que aquesta situació et fa plantejar moltes coses, no? Quin món vivim, quina realitat tenim, lo afortunats que som d'haver nascut al país on hem nascut o de viure al país que vivim. Que si ens hagués tocat en un altre lloc, doncs la nostra situació ara mateix seria completament diferent. Dues reflexions en aquest sentit. Una, com de dèbil era la nostra economia, no? Què estàvem construint? Allò que diuen no pots construir la casa per la teulada, doncs està clar que aquí feia molt de temps que ho estàvem fent. I, per altra banda, aquesta dicotomia una mica que s'està veient des del meu punt de vista en la política, no? Que és per una banda intentar salvar l'economia i per l'altra gestionar aquesta crisi sanitària de la millor manera possible. En qualsevol cas, la reflexió que faig jo és que per davant les persones i que em sembla totalment inacceptable que es faci un debat polític d'una crisi sanitària com la que estem vivint en l'actualitat. Sí, exactament. Jo estic completament d'acord amb tu, Marta. Jo crec que en el cas d'Itàlia això ho estan tallant ràpidament. O sigui, posant calés, liquiditat per les empreses, pels ciutadans i intentant accelerar en sortir-nos d'aquesta situació. I això ho estan fent, crec, modestament pensant per tot allò que llegeixo i veig, de la millor manera possible. Us diré més, com tu deies, nosaltres tenim la sort de viure en països desenvolupats. I no és poc, perquè quan en altres llocs no tenen la possibilitat de trobar mascaretes, com es diuen, mascarines, que es diuen aquí, jo he tingut la sort, per exemple, de que la farmàcia propera a casa em truqués per anar-les a buscar si les necessitava. O sigui, són dos punts ben diferents. La sort que tenim nosaltres de viure en països en el que tot es coordina quan hi ha ganes de coordinar i la situació que nosaltres també fèiem aquesta reflexió a casa de països menys desenvolupats que, a més, estan arribant en el moment, el virus està arribant en el moment que farà més calor, tot i que ara diguin que la calor no és un justificant per mantenir viu aquest virus, no? Doncs com s'ho faran? No sé si heu vist les imatges de milers i milers de persones de l'Índia marxant de les grans ciutats cap al camp perquè no tenen ni feina ni tenen què menjar. Nosaltres tot això no tenim aquesta dificultat perquè només cal sortir de casa i anar al supermercat i trobes tot, fins i tot més. O sigui, aquests dies jo continuava pensant i fent aquesta reflexió. Estem en una situació complicadíssima, però jo estic trobant tot el que els dolços que trobo normalment per Pasqua, no? Per Setmana Santa. Els ous de Pasqua, els dolços, els formatges, les pizzas, els embotits, tot allò que es produeix per aquest període ho torno a trobar, com l'any passat. O sigui que per nosaltres, el món occidental desenvolupat, aquest virus és i no és, en una certa mesura. I aquí hi ha la part fonamental de l'estat i de l'estructura econòmica d'un país potent. Poder continuar fent una mena de vida normal tot i estar tancat a casa. No, amb això tenim més raons, no tenim més temps, això us volia dir, ja arribem al final. Perdona si m'he allargat, No, ens al contrari, més, ho hem de dir, tenim més dies que llonganisses. Sí. Aquests dies, el que sí que veiem les diverses preocupacions, una notícia que ha corregut molt al nostre país, a Catalunya, era com fer arribar les mones a casa.
Quan amb altres greus el problema és com arribar a un plat a taula. I això ja ens diu la diferència, no? Escolta, Joan, moltes gràcies per participar una vegada més a la tertúlia. És un plaer poder anar cap a Roma amb tu. Malta, molt agraïts de tornar-nos a trobar de cara a cara. En aquest cas ho hem fet en vídeo, amb els nostres micròfons, que van passar molts anys junts intercanviant micròfons i explicant les coses a la gent. Qui ho anava a dir, no?, que et trobaria una situació com aquesta? Ningú. Ningú. Això està clar. A tots dos, moltes gràcies i fins la propera. Fins la propera, gràcies. Igualment, fins la propera.